Avui, dia de Sant Jordi, dia de llibres i roses, dia de cultura i amor, dia on conjuguem dos verbs preciosos, estimar i llegir. Aquest any, un Sant Jordi diferent, estrany i confinat, però tot i així segueix sent Sant Jordi. I des de l'AFA no ens n'oblidem i us deixem un vídeo molt especial. Esperem que el gaudiu, us trobem a faltar i esperem que molt aviat ens retrobem. Cuideu-vos molt. La primera primavera, masovera del nostre obligat confinament. Com aquella donzella abans que el drac apareguera. Li deia amb fermesa al cavaller: dona'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. Passarem junts un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, que avui porta per nom Tot anirà bé. Cal confiar i no perdre mai l'esperança. Un nou demà es construeix sempre a certa distància. Des del present, poder-ne ser conscient. Serà el moment d'actuar ben diferent. Llargues hores d'incertesa, mentre la tristesa festeja la nostra captivitat. Floriran més primaveres, sorgiran noves donzelles que s'alçaran valentes per cridar. Dona'm una llança, vèrtex d'esperança, fruit del nostre amor. passarem junts un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets, junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent, Que avui porta per nom Tot anirà bé. desperta't, aixeca't, celebrem, junts cantem per un Sant Jordi diferent. Oh, drac, si vols, pots vèncer, sols depèn de tu. Un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent. Confinats entre quatre parets i junts, sense roses al